Parlar de les obres de rehabilitació de Cala Torre és parlar d'un dels edificis importants del patrimoni arquitectònic i cultural de la població, pels valors històrics d'un edifici defensiu anomenat La Torre i la significació cultural que representa la nissaga de la família Gilbernet, propietària del conjunt, fins a la recent adquisició per l'Ajuntament. Fent un repàs de la seva història, la Torre té la tipologia d'altres torres de defensa de la costa tarragonina. Constitueix un dels límits del nucli urbà medieval de Vandellòs a l'entrada del carrer Major, controlant l'accés al poble des del camí històric que comunica el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. L'estructura defensiva de la torre es troba relacionada amb l'edifici anomenat Cala Torre, com a mínim des del segle XVIII. En el cens de Vandellòs de 1723 es constata l'existència d'una casa anomenada com a Casa de la Torre. Al poc d'acabar la tercera carlinada del 1877, en Jaume Bernet Escoda va ampliar l'edifici amb la torre i l'actual plaça com a conseqüència de l'augment de la producció d'aiguardents i misteles, donant l'aspecte de casa pairal. Els seus propietaris han estat sempre grans emprenedors, dedicats a diverses activitats productives i comercials en l'àmbit municipal i comarcal, amb conreus d'ametlla, sembrat i vinya, elaboració de mistela negra produïda en les finques tocant a mar, ramat d'ovelles, explotació de boscos, bòbila de teules i forn de quitrà pels vaixells. Però el que ha donat renom internacional a la casa ha estat les diverses generacions dels seus propietaris amb remarcables aportacions a la medicina, iniciada per Salvador Gilbernet, nascut a Vandellòs l'any 1892. La gran reforma de la casa de l'any 1877 configura el conjunt actual, amb el nucli d'escales, la teulada a tres vessants, la façana i la part davantera de la torre darrerament enderrocada. L'última remodelació es realitza entre els anys 1955 i 57, transformant l'antiga casa pairal en casa d'estiu de la família Gilbernet. La restauració de la torre d'aquí al darrere dels anys 2010-2011 va permetre recuperar el seu accés davant l'edifici de Cala Torre, amb la que sempre ha mantingut una vinculació de propietat. S'ha conservat, com a record d'aquests lligams, el forat de grans dimensions abans donant a la part davantera de la casa enderrocada, permetent ara una visió des de l'espai interior de la torre, a l'espai interior des de la plaça. Avui presentem la rehabilitació de Cala Torre i el seu jardí. L'escala nova i ascensor s'han situat en el lloc de l'antiga escala, conservant la seva posició de centralitat de l'edifici. La planta baixa de l'antic habitatge amb sales d'estar, menjador, cuina i serveis s'ha transformat en un espai d'informació turística i centre d'interpretació de la història local. S'ha conservat l'antiga bodega i l'estança de personal de servei com a record del seu passat. La planta primera, amb la sala central donant a les dependències destinades a dormitoris i la solana posterior, s'han rehabilitat per arxiu històric municipal, petita sala d'actes i centre d'interpretació històrica. L'accés a la torre es realitza des d'aquesta planta, amb una passarel·la amb voladiu que manifesta la seva vocació defensiva exempta de les edificacions adjacents. A les antigues golfes s'hi allotja un despatx de la Regidoria de Cultura, la sala de consulta d'arxiu i espais polivalents, conservant visible l'estructura de la coberta de fusta a tres vessants. S'han restaurat les façanes amb voluntat de recuperar la imatge de l'antiga casa pairal i amb la composició de les obertures de la façana principal. La finestra de la planta baixa d'època moderna s'aprofita com a suport del cartell anunciador del nou ús cultural de l'edifici. El pas de la casa nova enderrocada, els passos que hi havia, s'han dissenyat amb un tipus de tancament, que està aquí al costat a la dreta, que recordi les portes entre les dues cases i permeti una relació visual de l'interior de la casa amb la torre. La façana posterior manté la imatge de l'antiga casa d'estiu de la família Gilbernet. El desmuntatge d'un petit porxo modern en mal estat permet una millor relació de la casa amb el jardí i la visió de la torre des d'aquest indret. Entre la torre i l'edifici donant a la plaça i des de la porta de tanca del carrer Sant Isidre posterior s'entra el jardí a la casa, un nou espai públic, accessible, guanyat al cor del centre històric, que conserva l'ambient recollit i tranquil de l'antic jardí. Els antics espais productius dedicats a magatzem agrícola i d'animals adossats a la mitgera es transformen en un edifici per produir activitats culturals i de lleure. La rehabilitació del conjunt de Cala Torre per centre cultural ens ha representat assumir els reptes d'introduir noves instal·lacions necessàries pel funcionament i compliment dels requeriments normatius actuals en un edifici de remarcable valor de patrimoni,
destinat a un ús públic. Els reforços estructurals de murs i sostres, els passos d'instal·lacions, els nous sistemes constructius i detalls arquitectònics introduïts per complir el nou pla funcional s'han realitzat amb un criteri d'aturar la progressiva degradació de l'edifici, mantenir les parts de valor patrimonial encara utilitzables, identificar les noves parts construïdes de les antigues amb un llenguatge arquitectònic propi, recuperar la imatge de l'antiga casa pairal vinculada a la torre que li dona singularitat, respectar l'escala domèstica del jardí de la família Gilbernet per a lleure dels vianants i conservar, sobretot això, conservar la capacitat evocadora del seu passat. Cala Torre ha representat des dels seus orígens un espai identitari i significatiu de la rica història de Vandellòs i de la notable activitat emprenedora i científica de la família Gilbernet. La seva rehabilitació, als inicis del segle XXI que avui inaugurem, pot representar una nova singularitat de Cala Torre per donar resposta a les activitats socials i culturals de Vandellòs. Sols em resta agrair, en nom dels meus companys de despatx, la confiança rebuda en tot moment per l'Ajuntament de Vandellòs i de l'Hospitalet de l'Infant. Moltes gràcies.